Avui s'inaugura el Saló Internacional de la Piscina, el Wellness i les instal·lacions aquàtiques i estem aquí al recinte Gran Via de Fira de Barcelona per ensenyar-vos-en les novetats. Aquí hi ha més de 300 expositors que mostren els seus productes innovadors i en favor de la sostenibilitat. Però la gran novetat és la Innovation Zone, on estem ara mateix i on es concentren 39 productes, entre ells aplicacions mòbils que faciliten el funcionament de la piscina. Ens acompanya Eloi Planes, el president del Piscina and Wellness Barcelona 2015. Bon dia. Bon dia, molt bones. Què hi pot trobar el visitant en aquest saló? Doncs mira, aquí en el saló podeu trobar tot el que són productes relacionats amb el món de la piscina residencial, tot el que serien productes relacionats amb el món de la piscina a nivell de wellness i també de parcs aquàtics. I quines són les tres tendències d'aquest sector? Mira, les tres grans tendències d'aquest sector són totes les lligades en temes de sostenibilitat, major eficiència energètica, major eficiència en utilització de l'aigua, tot el que estaria lligat al món del benestar i salut, nous sistemes de tractament d'aigua que són millors per la utilització del banyista, i el tercer element és tot el que està lligat a la connectivitat i a l'automatització de les piscines. Doncs amb aquest tercer element podem veure aplicacions mòbils i ens acompanya el Marc Pérez, el director de màrqueting de Fluidra, que ens ensenyarà el funcionament d'una aplicació. Bon dia, si ens voleu acompanyar cap aquí. Bueno, el que estem presentant avui aquí és principalment el concepte que tots hem sentit a parlar de l'Internet of Things, no? Però aplicat al món de la piscina. Nosaltres en diem l'Internet of Pools, i bàsicament el que li estem fent és donar al professional de la piscina, en aquest senyor d'aquí, unes eines que és aplicant la tecnologia de connectivitat, podrem veure totes aquestes coses, aquestes things que en diem, en un panell, i podré gestionar d'una forma remota aquestes piscines sense tenir-me que desplaçar. Això vol dir més eficiència en la gestió i poder donar un abast molt millor, un servei molt millor. Per tant, és comoditat per l'usuari. És bàsicament el que la gent busca quan es compra una piscina, però que en realitat avui doncs, encara no podíem perfeccionar, no? La tecnologia ha fet que això es converteixi en algo més democràtic, i en aquest sentit donem el recolzament al professional de la piscina, i a l'usuari final doncs, també podrà veure determinats paràmetres a nivell de el que és el funcionament bàsic de la seva piscina. Aquí en l'aplicació del telèfon, el que jo puc veure com a usuari individual és bàsicament el nom del meu professional de la piscina, el qual jo podré contactar per telèfon, correu o un missatge a WhatsApp. Veig un resum amb l'estatus on em diu que tot està ok. Inclús puc veure alguns dels dispositius, com pot ser una bomba de velocitat variable, la il·luminació LED, si jo vull gestionar els colors, la coberta automàtica o algun dels elements, com pot ser cascades. Tot des d'aquest dispositiu? D'una forma molt senzilla. I aquesta instal·lació que tenim aquí al darrere, explica'ns una mica, què és? Bueno, aquí el que tenim és exemplificat el que jo tindria en un local tècnic, els elements, el que és el cor de la piscina, les seves artèries, des del que és una bomba, en aquest cas de velocitat variable, que tenim un estalvi energètic molt important, amb una vàlvula selectora automàtica. El que em fa és el rentat automatitzat sense que jo tingui que anar a fer cap canvi manualment, i llavors tenim el que coneixeu com les piscines aquestes salades, que avui en dia se'n diu popularment, però que en realitat és un sistema d'electròlisi salina, que el que evita és que jo hi hagi d'afegir el clor o el producte químic manualment, sinó que m'ho fa tot de forma completament automatitzada. Doncs moltes gràcies, Marc. Un dels objectius d'aquest saló és aplicar l'Internet of Things a les diferents aplicacions per la piscina i poder millorar la seva gestió i el seu funcionament, Emma. Doncs ja tornem a estar aquí per veure l'altra cara del Piscina Wellness Barcelona 2015. Hem vist el funcionament tècnic de diferents aplicacions per millorar la gestió de les piscines, però també estem aquí perquè hi ha un apartat que ens permet millorar el benestar sensorial de les persones. Estem amb la Valerie, que és experta en wellness. Hola, bona tarda. Buena tarde. Explíquenos, ¿qué podemos ver en este sector del salón? Bueno, hemos recreado un spa real de unos 350 metros cuadrados, donde encontramos la zona de aguas y termas. Tenemos una piscina que llamamos una Vitality Pool, con todo lo que son sus chorros, todo lo que son en actividad. Un spa también para pareja, cabina doble, también de acero inoxidable. Hemos creado también unas cabinas de tratamientos doble, tipo suite, que son muy demandadas actualmente a nivel de los centros wellness.
para ir donde se hacen unas demostraciones de tratamientos cosméticos, todo lo que son rituales en parejas a nivel corporal. Y ahora vemos cómo están haciendo un masaje, ¿podría ser? Exactamente, aquí estamos realizando un tratamiento corporal a base de una técnica especial con a base de plumas y que está muy enfocado a todo lo que es relajación. Tenemos también en esta cabina como un jacuzzi, un spa para dos, para que la gente podamos hacer un ritual más completo y que podemos organizar un programa de aguas antes de pasar en rituales en cabinas. ¿Y los visitantes pueden recibir un masaje, entrar en el jacuzzi? Está abierto a los visitantes, pueden apuntarse, se pueden agendar y pueden solicitar un tratamiento, tanto a nivel corporal como a nivel facial. Pues moltes gràcies, Valerie. Ja veieu aquesta altra cara del Saló Piscina Wellness 2015 aquí a Barcelona. A partir del dia 15 es farà també una entrega de premis pels guanyadors dels projectes més innovadors.